Establiments de restauració mòbils, food truck i seguretat alimentària. Garantim la seguretat dels aliments que preparem. L'ús de l'aigua. Per preparar els aliments, rentar-se les mans, rentar les fruites i verdures, rentar els estris i netejar l'interior de l'habitacle, es requereix aigua potable. Disposar d'aigua potable és un element imprescindible per treballar correctament. Per treballar a l'establiment mòbil necessitem 1. Un dipòsit d'aigua potable. 2. Aigua embotellada. 3. Un dipòsit d'aigües brutes. El dipòsit d'aigua potable ha de ser d'ús exclusiu, ben retolat i amb una capacitat mínima de 20 litres. Ha d'estar fet de material qualificat d'apte per a aquest ús. Heu de poder saber quanta aigua potable queda. Hem de canviar l'aigua potable com a mínim cada 3 dies. Abans d'omplir-lo de nou, l'hem de desinfectar i esbandir. Hem de disposar d'aigua calenta i freda. L'aigua del dipòsit d'aigua potable serveix per cuinar, bullir pasta i per netejar l'interior i l'exterior del vehicle. No podem utilitzar l'aigua potable del dipòsit com a ingredient d'un aliment ni és per beure. En aquests casos, hem de fer servir aigua potable embotellada. Hem de tenir un dipòsit d'aigües brutes ben identificat i aïllat de l'habitacle, amb una capacitat mínima de 25 litres. Si el dipòsit d'aigua potable és de més de 20 litres, la capacitat del dipòsit d'aigües brutes ha de ser un 10% superior. El material del dipòsit ha de ser resistent i fàcil de netejar. Hem de poder saber l'espai per a les aigües brutes que queda. Sempre l'hem de buidar al clavegueram, mai el d'aigües pluvials. Com a mínim, ho hem de fer al final de la jornada. L'hem de netejar i desinfectar, com a mínim, cada 3 dies. Trobareu més informació sobre la disponibilitat d'aigua a la Guia de Pràctiques Correctes d'Higiene per als establiments de restauració mòbils. Agència Catalana de Seguretat Alimentària. Generalitat de Catalunya.